Hi ha molts tipus de violència. La violència física és una violència que és molt fàcil de detectar perquè un cop doncs, tothom el pot identificar. Fins i tot hi ha violències verbals que també són fàcils d'identificar. Un insult és bastant fàcil d'identificar. Però hi ha violències que són molt més subtils i que generen molta confusió en les dones. Una dona que pateix violència és una dona que està molt confosa, és una dona que moltes vegades dubta molt de, fins i tot del que està sentint i del que està pensant. La por bloqueja a les persones i fa que no sàpigues ben bé si el que estàs vivint moltes vegades és el que t'estan dient els altres o el que t'està passant a tu de debò. La violència provoca efectes absolutament destructius en les persones, tant a nivell de personalitat com a nivell de capacitats. Afecta en totes les àrees, no? A nivell físic, amb molta sintomatologia de tot tipus, orgànica, emocional, de salut mental. Afecta en totes les àrees de la persona, a nivell laboral, a nivell de relacions familiars, a nivell de vinculació amb els fills, absolutament amb tot. Realment té efectes devastadors que a vegades crec que són bastant difícils d'avaluar i que a nivell social jo crec que no hi ha prou consciència realment els efectes que produeix la violència, més la violència sostinguda durant molt de temps, a una persona que la viu.